Ja veieu, és aquest pollancre de grans dimensions que ahir el vent va descalçar i va caure en la seva totalitat a dins del jardí d'aquests veïns. Penseu que aquí les ratxes de vent van arribar, ens diuen, fins als 100 km/h. Per tant, d'arbres com aquests n'hi ha d'altres en aquesta localitat, i l'Adela, que és veïna, a veure, teniu, Adela, certa urgència perquè us el treguin d'aquí. Doncs sí, perquè primer que ha quedat la valla completament oberta i després per entrar-hi a casa hi ha francament dificultat perquè ha envaït tot el pas de l'entrada i la sortida peatonal. Clar, us ha tapiat totalment l'entrada. Ara què heu de fer? Entrar per on? Hem de sortir pels garatxos i això afecta casa meua i casa del veí igual, perquè el té envaint exactament el mateix camí. Va venir algú ahir a mirar-s'ho? Van venir la Urbana, van venir els Parcs i Jardins i, clar, van veure el mal que havia fet, han vist que la urgència no era gaire perquè hi ha més arbres per tota la Pineda que estan envaint la calçada i actuaran primer allà i aquí estem esperant.